Per segon 8 de març consecutiu, el Raval de Montserrat s'ha tornat a tenyir de lila per la vaga feminista. Unes 2.000 persones han omplert la part central de la plaça de mocadors, llaços i pancartes per demanar una societat més justa i més igualitària entre homes i dones, entre elles moltes estudiants i joves. L'acte central ha estat organitzat per la Comissió 8 de març, en el que hi ha hagut cançons, escenificacions teatrals i un extens manifest que ha denunciat les condicions amb les que encara han de bregar les dones en l'àmbit laboral i familiar. La bretxa salarial, el sostre de vidre, n'hi ha moltíssimes dones amb càrreres universitàries parlant del congrés d'ahir que tenen càtedra, però ningú no està en un lloc de direcció. Amb el consum i amb les cures, lògicament seguim sent nosaltres les que fem totes aquestes tasques. No s'ha de fer solament conciliació, s'ha d'avançar cap a la corresponsabilitat. Un altre aspecte molt important en aquests moments és la violència de gènere, també, no? Vull dir que és una xacra social que venim arrossegant des d'infinit, no? I que cada dia sembla que va agafant més força, sobretot, suposo, perquè hi ha una sèrie de mancances educatives, socials, no hi ha recursos. Des de les entitats feministes es queixen que quan la igualtat arriba en l'àmbit legislatiu, a l'hora de la veritat no s'aplica. El tema és que això no ha calat i no comença a ser visible arran del carrer, del dia a dia sobretot en les institucions públiques, de que això sigui real. Les reivindicacions feministes van més enllà i adopten discursos transversals. El manifest també ha fet un al·legat en contra de la xenofòbia, contra la discriminació, a favor del moviment LGTB, antifeixista i animalista. El punt àlgid de la concentració ha estat el desplegament d'una marea lila coronada per un pilar casteller al bell mig del Raval.